Un moment, estic escrivint el títol del capítol d'avui. Ara. Ja està. Què passa? No s'entén? Què vols dir, que faig mala lletra? Avui, a Supercampus, m'agradaria parlar sobre un dels compositors més famosos de tots els temps. Ell és Ludwig van Beethoven. Beethoven va començar els seus estudis musicals de ben petit, obligat pel seu pare i una mica en contra de la seva voluntat. Ràpidament, des de ben jove, ja va començar a ser reconegut i popular per les seves genialitats interpretatives. Però el compositor arrossegava un passat traumàtic, perquè el seu pare el maltractava. Va tenir una vida solitària i era una persona irritable, egoista, addicta a l'alcohol i amb problemes psicològics greus. Per si això no fos prou, amb 26 anys va començar a perdre l'oïda i amb 44, Beethoven es va quedar completament sord. Us ho imagineu? Quin gran repte continuar amb la seva passió. Això devia ser molt dur pel compositor, però no us penseu que la sordesa va evitar que continués dedicant-se a la música. De fet, encara que us sembli impossible, les obres més emotives i commovedores de Beethoven les va fer quan ja era sord. I és que la música li corria per dins. Ell era capaç d'imaginar-se com sonaven les notes que escrivia a les partitures o les tecles que tocava al piano. Aquest problema auditiu el va obligar a demanar als intèrprets que fossin més enèrgics i expressius a l'hora de tocar les seves partitures. Així ell podia endevinar què sonava en cada moment. Aquest fet va dotar la seva música d'una expressivitat única mai coneguda fins aleshores. La gran innovació de Beethoven va ser dotar la seva música d'energia i emoció. Va trencar amb la serenitat de la música del classicisme que fixava l'atenció en l'antiguitat clàssica i va obrir les portes a un nou estil, amb composicions plenes de riquesa instrumental, dinàmiques, sentiments, emocions i eufòria. Ara bé, diuen que tenia una lletra horrible, Feia tan mala lletra que es creu que l'obra més famosa, titulada Für Elise, per l'Elisa, no era en realitat per l'Elisa, sinó per una tal Teresa. És fort, La voleu escoltar? Potser us sona. S'explica que qui va descobrir la partitura no va entendre bé el nom que hi havia escrit i va creure que hi posava Elisa, quan tot apunta que en realitat hi posava Teresa. La Teresa era una alumna que el compositor apreciava molt. El nostre amic Ludwig va haver de posar llum a una vida plena de foscor. Malgrat les circumstàncies personals, com la sordesa o la solitud, la música el va acompanyar tota la seva vida. A partir de llavors, molts altres músics van compondre obres molt expressives, a través de les quals mostraven els seus sentiments. D'aquesta manera es va marcar l'inici d'una nova època musical, coneguda com el romanticisme. És evident que Ludwig van Beethoven era un músic increïble. No us ho creieu? Aneu a escoltar la seva obra i ja m'ho direu.